Gastronomia catalana. Entrants i plats freds. Pa amb tomàquet. Pa fregat amb tomàquet, oli i sal, sovint acompanyat d'embotits. Escalivada. Verdures com pebrot, albergínia i ceba escalivades al forn o a la brasa. Amanida catalana. Enciam amb tomàquet, ceba, olives i embotits típics. Esqueixada de bacallà. Amanida freda amb bacallà de salat, tomàquet, ceba i olives. Xató. Amanida amb escarola, bacallà, anxoves, tonyina i salsa romesco. Els calçots són cebes tendres allargades, que es rosteixen a la brasa. La salsa romesco és una salsa tradicional feta amb tomàquet, nyores, ametlles, avellanes i oli d'oliva. Sopes i plats de cullera. Escudella i carn d'olla. Sopa amb galets i un segon plat de carn i verdures. Sopa de galets. Brou amb pasta de galets, tradicional per Nadal. Faves a la catalana. Faves guisades amb botifarra negra, cansalada i menta. Samfaina. Sofregit de tomàquet, pebrot, albergínia i carbassó. Plats principals. Canelons a la catalana. Farcits de carn rostida i coberts de beixamel, típics de Sant Esteve. Botifarra amb seques. Botifarra a la brasa amb mongetes blanques saltades. Trinxat de la Cerdanya. Puré de patata i col amb cansalada, típic del Pirineu. Arròs a la cassola. Arròs guisat amb carn, marisc o verdures, cuinat lentament. Suquet de peix. Guisat de peix i marisc amb patates i un sofregit de tomàquet. Mar i muntanya. Combinació de carn i marisc, com pollastre amb gambes. Bacallà a la llauna. Bacallà al forn amb all, pebre vermell i oli d'oliva. Fricandó amb bolets. Vedella estofada amb bolets i una salsa suau. Postres i dolços. Crema catalana. Crema de llet amb canyella i llimona amb sucre cremat a sobre. Mel i mató. Formatge fresc suau acompanyat de mel, típic de les postres. Panellets. Dolços de massapà amb pinyons, coco o xocolata, típics de la Castanyada. Tortell de Reis. Coca farcida de massapà o nata amb una fava i una figureta. Coca de Sant Joan. Coca dolça amb fruita confitada o de llardons, menjada per la revetlla de Sant Joan. Neules i torrons. Dolços de Nadal, les neules són cruixents i els torrons de massapà o fruits secs. Bunyols de Quaresma. Boles de massa fregida i ensucrada, menjades durant la Quaresma. Begudes tradicionals. Cava. Vi escumós català elaborat pel mètode tradicional. Vi de la terra. Catalunya té grans vins com els del Priorat, Penedès o Empordà. Ratafia. Licor d'herbes macerat amb nous verdes i espècies. Orxata de xufa. Beguda dolça a base de xufa, molt refrescant a l'estiu. Gastronomia catalana.